L'Ajuntament d'Igualada ha instal·lat un sistema de retenció de residus sòlids per evitar que plàstics i tovalloletes puguin arribar al riu en episodis de pluges fortes. D'aquesta manera es preveu que els residus sòlids quedin retinguts mitjançant una estructura reixada que permetrà fàcilment la retirada i quantificació dels residus retinguts. Hem instal·lat un reixat, un sistema col·lector que permet aquestes dues funcions. Un, arreplegar, recollir o impedir que vagin a riu aquests plàstics, aquestes tovalloletes, però a més tindrà la funció principal del sobreeixidor, que és en casos de riuades, en casos d'aiguats, en casos de pluges, doncs no fer molt bé el clavegueram. Aquest nou sistema s'ha col·locat al sobreeixidor d'aigües residuals que hi ha a la ronda del Rec, prop del tanatori. Ha estat dissenyat per tècnics de l'Ajuntament i la fabricació i la instal·lació d'aquesta estructura reixada ha anat a càrrec de la brigada municipal. Aquesta actuació s'inclou en el conjunt de millores que el Departament de Sostenibilitat de l'Ajuntament d'Igualada està desenvolupant per tal de protegir el riu Anoia. És una prova pilot que l'hem dissenyada dins de la casa, que l'hem pensada dins de la casa i que l'hem instal·lada, que s'ha instal·lat gràcies també a la brigada municipal. És una instal·lació molt senzilla, és una instal·lació molt duradora, dona la sensació que té una robustesa important, que ens durarà molt de temps, però que a més permet la recollida molt senzilla, d'una manera molt senzilla, acaba sent una porta, s'obre aquesta porta i es pot recollir d'una manera molt fàcil, això també és una de les funcions, però tot aquell material que hi ha pogut recollir. En el marc d'aquestes millores hi ha un projecte de recerca participativa titulat Llegim el riu, que s'ha dut a terme recentment amb la col·laboració voluntària de veïns i veïnes i a través del qual es van identificar diferents problemàtiques relacionades amb les deixalles al riu. Una d'elles era precisament la presència de tovalloletes entre altres residus. En el marc d'aquest projecte, una de les propostes de millores que va sorgir va ser la instal·lació d'aquestes estructures de retenció. L'Ajuntament també ha engegat una campanya per xarxes socials per sensibilitzar la ciutadania d'aquesta problemàtica que suposa pel medi ambient tirar tovalloletes al vàter.